Sota taules. Amb el Guiu I la Gina. Bon dia i benvingudis a un capítol nou de Sota taules. Bueno, ja tornem a agafar el ritme després de les vacances de Nadal, que vam fer una mica de parón. Esperem que el capítol anterior us hagi agradat molt, amb que rature. Una fantasia. Sí, a nosaltres ens va agradar molt gravar-lo. Sí. Bueno, avui estem aquí a Barcelona amb Alma Pereira. Welcome. Oli, què tal? Molt bé. Com estàs tu? Pues molt bé també, molt il·lusionada, la veritat. I moltes gràcies per convidar-me al podcast. Bueno, gràcies a tu també. Que a més ens ha portat a esmorzar i Sí. tot. Si ens veieu, si sentiu així una mica de SMR, són que aquestes ensaïmades que ens estem menjant. De fet, el Tarro els està fent un primer plano, les ensaïmades. Ben fet. Molt bé. Bueno, Alma, jo tinc aquí apuntat Alma Pereira, una cantant i actriu que a través de la seva feina visibilitza la seva lluita transfeminista. Explica'ns una mica qui ets i què fas, en plan introducció, per la gent que no té ni idea de qui ets. Uau, dit així sona superguai, superpotent. Home, Bueno, lo que es. Es verdad, en verdad sí, digo. Valórate. Vale. Dilo tata y ya está. Dilo que sí. Pues, bueno, jo soc Alma Pereira i soc musicòloga, soc humanista i patrimonista digital i després, a part, pues, soc mocatriz, no? modelo, cantante i actriz. Modelo, cantante i actriz. I justament això, no? Tot el que faig ho faig realment pues, per visibilitzar pues, que són persones, no? O sigui, al final del dia són persones i podem fer moltes més coses que no simplement estar des del paper trans, no? Ja, A dintre del món de l'art. 100%. I això és una mica el que vull fer, ocupar espais i després pues, posar en valor de judici quina és la nostra vivència i per què és així, realment. Molt bé. Sí, també ens explicaves, quan ens vas parlar, de que tu d'alguna manera deies com que has fugit de la masculinitat tòxica fins al punt d'identificar-te com a dona trans. O sigui, com és aquest procés? És una mica polve preciado, crec, tot això, realment. Perquè és que realment va ser així, no? Perquè jo em vaig criar a Eivissa, jo soc eivissenca. Aquesta party. Va a Ibiza! Són aquestes coses que no t'esperes com que la gent visqui allà, perquè el tens com de... Clar, tu tens una visió tan turisteo, fiestes, alcohol i drogues, que dius, no, és que allà realment hi diu penya, saps? Que deuen estar fins al I hi ha coll. col·les, exacte, i estan fins als ous. És que m'han fet moltes preguntes molt rares, de fet, al voltant de viure a Eivissa. Una vegada em van preguntar si tanca a Eivissa. Com vols dir que tanca? Que si tanca. En plan, llega otoño y cierra. Sapa, ja no hi Ibiza. Com si fos PortAventura, no? En plan, la película de los Simpsons, ¿sabes? Que ya como un... La cúpula Sí, la cúpula que cierra... Pues se cierra Ibiza. no se Exacto, puede entrar, ya claro. está. Durant uns mesos, nature is healing. Un cartelito, Nature is healing. Y los de los aviones, mierda. Vaya! Otra Jolines. vez. No, això que... Perdó, que se m'ha una mica la flama. Per un moment jo ja m'havia oblidat de quina pregunta t'havia. No, això, que soc eivissenca. I és que jo me vaig criar a Eivissa i vaig anar a uns parvulitos, a un col·legi i a un institut que eren super mega hiper religiosos i, clar, pues era un món on les realitats diverses i tal no tenien molta cabuda, no? I, pues, vulguis que no, hòstia, va ser bastant fotut en aquest aspecte perquè realment, clar, jo sentia que era d'una manera que no cabia dintre dels estàndards que s'esperaven dins d'aquesta com microsocietat que era tot el tema cristià. Sí, vas estar en l'escola religiosa fins a l'institut, o sigui, fent l'ESO també, Sí, eh? exacte. Vale. Després ja per batxillerat ja me vaig canviar de centre perquè estava aquí. Bueno, normal. Normal. I creus que d'alguna manera el fet d'haver com... d'haver-te criat, d'haver anat com en aquestes escoles religioses ha afectat en la teva manera de veure't a tu mateixa, de poder com acceptar com aquest trànsit? Sí, no, totalment. O sigui, jo de fet vaig començar a veure que existien realitats distintes quan vaig venir a Barcelona als 18 anys per estudiar musicologia, perquè
O sigui, y además a la Autónoma de Barcelona. También te voy a decir... Viu la UAP. Una Waver, digo... Sí, jo també hi vaig anar 2 anys i Viu la UAP. és... Viu la UAP, la vius. Literalment viu la UAP. 100%. I sí, sí que se nota molt, la veritat. Com un canvi de repente de dir... Va, pues aquesta gent és en plan normal i està caminant pel carrer i què està passant, no? Me petava una mica el cap al principi. En plan bé, has de dir, uau, quantes realitats distintes que no conec i estan aquí com... No sé, en plan, són part del clima, sí, convivint tal qual i existint. I això realment també m'ha afectat molt en el tema del trànsit, no? Retomant una mica la pregunta anterior, perquè jo m'havia acostumat a com havia de ser un home i quines eren les expectatives que se tenien de mi, i per una banda jo no em sentia home, mai m'he sentit un home, crec, per ser, i per altra banda és que no m'agradava per res que me tinguessin que etiquetar dintre d'aquesta etiqueta que per mi resultava tantíssimament violenta, no? Clar. I dic, no, és que, bueno, primer vaig començar amb el tema de gender fluid i després vaig veure que no fluïa cap a cap altre gènere que no fos el de dona, así que digo, amiga, quizá está pasando algo, ¿no? Quizá no solidifiquemos. Quizá hay algo que hablar aquí, ¿no? Conmigo misma. Y ya va ser quan al 2018 vaig dir, no, tia, en plan, tens que treure el que tens a dins, el que tens a dins és l'alma, que ets tu, i per això em vaig dir Alma i bueno... Em sembla una molt bona... En plan, el nom en si, Alma, ja em sembla xulo i a més li trobes aquest significat. És com, jo, que xulo. Sí, 100%. És que sempre els noms de la gent trans sempre... En plan, sí. És verdad, Sí. somos unas intensas. Tu has de pensar molt, quan t'has de pensar el nom, Ja. jo me'n recordo de tindre molts i molts mals de caps de... Rotllo, quan te'l posen els teus pares, dius, mira, t'agradi més o menys, és el que tens, i ja Sí, està, no. i t'aguantes. Però si te l'has de triar tu és com un pes de... Vale, un nom que em representi, que la gent el digui bé o no. Sí, perquè el teu nom a vegades és gent que no el diu bé. Jo, a veure, jo crec que el meu nom és prou fàcil, Guiu, no té molt, però bueno, si et digues com me l'han dit moltes vegades o com me l'has escrit, te cagues encima. Que llavors amb els col·legues m'encanta com que juguin amb el... Clar, per fer la risa. Però sí, sí. I no sé, però és com important perquè és com la coseta aquesta que realment pues, te'l tries tu Claro. i com un hijito, no? D'alguna manera. Com un hijito. Hijito, Bueno. qué cookie. Jo tinc com una broma en plan rollo, perquè, bueno, com ja sabem, les persones trans reben com molt de transfubades, ¿no? A lo largo, pero que... Obviamente. No. ¿En serio? No. ¡Qué sorpresa! Houston, no me jodas. Pues, Pues sí, chica. Que tant de bo no, però... I m'agrada pensar perquè moltes vegades se diu no, és que les persones trans, que són molt excèntriques, que no sé què, per llegir noms, que per què fan això, no? I a mi m'agrada pensar com el meu cap, és, perquè jo en el meu cap responc moltes coses, no? Després respiro, ¿no? Pero en el meu cap jo estic pensant, ¿quién ha elegido tu nombre? Tu madre. ¿Tu mamá? ¿Es eso? és que sí. Creo que es un buen contrapunto. Pues sí. Pues sí. Dijo. Literal, el burn. Pues ens comentaves això, que en plan tu vas vindre aquí a Barcelona per estudiar musicologia Sí. i a partir d'aquí tu ara ets músic, en plan treballes d'això mocatriz. d'alguna manera. Mocatriz. Sí, además Slay. Inesperada. Slay. Vagina Slay. Sachet. Sasheo, Y además de que bases rollo en plan, com dir això? Tu estudiaves música abans o va ser com un... No, de fet no. En plan, de fet vaig estudiar tot. En plan, ciències pures vaig fer jo al Ostres. batxillerat, vaig fer biologia, matemàtiques, Ok. física i química. I llavors què et va portar? A estudiar musicologia? Me encanta que me hagas esta pregunta. Porque A veure... és que a mi sempre m'ha agradat molt el món de la música, perquè és com que el meu pare cantava i sempre m'he criat com pues, en una casa on se cantaven els diumenges i totes aquestes coses. I en una d'aquestes, perquè a mi sempre m'agradava molt cantar, de fet jo tinc record que en els 2 anys jo ja estava cantant en la meva iaia, de Saragossa, li deia... Com era la cançó aquesta que li cantava de... en este puerto, ta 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 ta,
No sé quina cançó és. Yo tampoco, bueno, da igual. No me acuerdo en verdad. Pero bueno, que sí, que siempre me agrada cantar y no sé, es como una cosa que... El duende, ¿sabes? El duende que se lleva dentro, realment. I com justament m'havia canviat del tot el centre supermeravelloso, que tal, no sé què, me vaig anar a la pública a fer batxillerato i vaig veure que estaven fent pues, un concurs que es diu Tu sí que pots, Tu sí que tu vales. sí que pots, allí a l'Algarb, i jo vaig dir, aquí no em coneix ningú, pues m'apunto Pa'lante, i sí. ja està. I vaig agafar i vaig cantar la primera cançó que vaig cantar en directe, uau, que duro. Vaig cantar You Know My Name de Chris Cornell, que és una de les intros de pel·lícules de... no és Tom Jones, és James Bond, perquè sempre me confonc. James Bond. Sí. Sí. I en això de que la vaig cantar hi havia de públic una directora de coro Vale. i em va dir, ai, pues m'agrada com cantes, estic fent un coro de veus jo, no sé què, te vols apuntar? Ok, jo vaig començar pues, a tocar partitures i això i l'altre, però jo centrada, no? En què volia pues, estar en el món de la música, el món de la medicina, perquè volia curar gent, perquè volia ajudar la gent i tal. Muy genial, tipo 2, eso de mi parte. I, clar, pues al final vaig dir, és que crec que seré més feliç així, realment, fent pues, la meva passió de veritat, que és tot el tema cultural, tot el tema audiovisual, tot el tema musical, i al final el que he volgut també és com juntar aquestes dues passions meves, no? Després, poder ajudar la gent, però quizá no d'una manera tan física com un metge, sinó des d'una sanació quizá més emocional, més mental, més espiritual, inclús voldria dir, pues, en Que, tot el segons tema com del... també com més profunda, no? Claro, més intrínseca també, en tot aquest tema de l'artivisme que al final intento processar i aquestes coses busco. Molt bé. Perquè, Que guai! clar, no, i a partir d'aquí, o sigui, ara realment pel que tu ens vas dir ei, a veure si podem fer un podcast, no sé què, tal, era perquè en principi ja haurà sortit Clar, quan Sí. aquest capítol surti ja haurà sortit. tu nuevo hijito, Sí, Sweet mi Little bebé. Angels. Sí, es verdad. Estoy ahora de parto. Ahora mismo en cámara me veis de parto. a puntito así. Capítol extra. El parto. Podem fer una performance del parto de Sweet Little Angels. Ai, però va haver-hi, no? En plan, heu vist Glee? No, jo No. no he vist Glee. En plan, sé que és Glee, però no... Ja ens fa fora de casa seva. Jo crec, corten les càmeres, nos vamos. No hemos visto Glee. Cara de desaprovall. Explica'ns-ho, jo sé què passa. No, és que hi ha un capítol, perquè hi ha una... En plan, són adolescents, no?, que canten a un institut i no sé què, i hi ha una adolescent que es queda embarassada, i hi ha un capítol que fan una performance de Bohemian Rhapsody i ho van intercalant Mentre ella està mentre parint. ella està parint, i és increïble. Oh, mamma mia, i és en plan... Hòstia. I és super heavy, en plan, és un fever dream de esos. Bueno, un Glee en general té Glee en pinta que... general és un fever dream que te cagues. Tot. Veieu Glee? La vaig començar però no em va enganxar. Ho tornaré a intentar, si no. Tot ahí està. Nos vamos. Fan fora, fan fora. Pues això, pues Sweet Little Angels, que ya, en principi, para vosotros ya ha nacido. Sí. Explica'ns una mica aquest projecte. I estarà, bueno, estarà al YouTube, estarà a l'Spotify, a les cançons de l'Instagram, al SoundCloud, en Amazon Music, En totes en partes. todas las lados. plataformas que os podáis imaginar, ahí está. Perfecte. I res, pues Sweet Little Angels. Què De és? què parla? Què és això? Buah, és que realment és un projecte que se nos va anar tant l'olla i en tan poc temps, en plan... Ja vam veure que hi ha com moltes coses ficades allà, Sí, però per varen això decidir també. justament també, no, que tot tingués un significat, que la gent ho pogués reveure i diu hòstia, ese dibujo de la tele con un ojo es una referencia a George Orwell a 1984. Y tú dices, ok, no. Y claro, yo te suelto esto para que España piense, como dice Yolanda Ramos en Paquitas Salas, y claro, y ho torno a saborar, no? Y totes aquestes coses, però bueno, me voy del hilo. La cosa està que al final Sweet Little Angels crec
que el que estem intentant és aprofundir sobre l'essència del que és el gènere realment, no? I sobre com se construeix, perquè se construeix, de fet, no? És 100%. tot un tema cultural, és tot un tema social, etc. I a mi el que m'agradava pensar és dir, hòstia, vull plasmar com se'ns ensenya, no? a ser homes i com a les realitats trans, i concretament les transfemenines, se'ns treu, no? Se'ns sensibilitza... Vinga. Que puedo. Se'ns invisibilitza amb tal de mantenir com una jerarquia, no? Un status quo. I això jo vaig voldre plasmar, sobretot, hi ha un personatge, no? Que és el que fa el discurs. ¿Qué quieres de mí? ¿Qué quieres? Sí. D'això volíem parlar-ne també, o sigui, al final com... Jo el que vaig entendre d'aquest discurs, sobretot amb el «què quieres de mi?», com tan heavy, era com el punt aquest de... Com, sembla que la gent no estigui mai com satisfeta amb el que... O sigui, hem d'estar constantment donant explicacions de qui som, de quina manera vivim, Totalment. de com ens movem pel món, les decisions que prenem, de si somos lo suficientemente trans o no. I pues això, no? En plan, entenc que ve com des d'aquí, del trencar de... Sí. Rotllo, no vivo por ti, vivo por mí. Sí, i a més de que ja no és només no vivo por ti, vivo por mí, que també, sino que a més és quiero vivir, ¿no? Ya, Porque sí. en plan, realmente me apetece vivir en una sociedad en las mismas condiciones que cualquier otra persona. I aquesta frase a mi m'encanta i la dic cada vegada que tinc una entrevista, però és que és veritat que les persones trans ens riguem, sagnem, plorem, riguem, absolutament tot, igual que una altra persona que no és trans. I això és així i és algo que pareix que no, no? Perquè moltes vegades ens tatxa de no ser realitats amb el mateix dret a tenir drets, valga la redundància, que qualsevol altra identitat, no? I justament és aquesta explosió, perquè ja no ve d'aquest personatge masculí que jo he estat intentant interpretar durant que yo creo que me pasa el juego de género, me lo he pasado. ¿Vale? O sea, hacer de hombre, siendo una mujer trans, en una canción sobre el género, es que me parece ya next level. Pero Darle la bueno. vuelta a la tortilla. Sí. Sí. Sí, sí. Clar, estic intentant interpretar com aquesta masculinitat, com s'ha formant, no? Perquè, si us fixeu, clar, està intentant plorar, no? Amb una capsa de Kleenex, li treu. Veu un maquillatge, li treu la mano invisible, no? No se sap qui és. Li dona una pistola, no? Tens que jugar amb aquestes coses. Clar, totes aquestes coses, al final, tot i que siguin personatges distints i que cadascun sigui una vivència distinta i que sigui, a més, una part distinta dintre de la nostra societat, perquè també la reportera al final la veu, la que està encadenada a l'opressió, no? Totes són jo. I jo sento que jo m'he criat d'aquesta manera perquè he viscut a una societat que m'ha fet entendre que el que havia de fer és agafar la pistola i treure'm el pintallavis. I hi ha aquest punt d'inflexió, no, de tot el discurs de què quieres de mi i tal, és que realment és una catarsis total, però és que, vaja, si vos dic és que literalment el guió al final ja ho estava improvisant, però que és que me surt visceralment, ja necessitava expulsar això perquè la societat entengués que estem fartes de que se'ns tracti així. Dilo. Clar. Ara parlaves una mica d'això, com dels personatges aquests. Això era una de les preguntes que teníem preparades. Oh, wow. En plan, realment tenim 3 blocs diferents de preguntes. Un sobre el que és la música en si, la cançó i tal, l'altre sobre el discurs, la part del discurs, i l'altre sobre el videoclip. Oh, wow. Llavors, ja Muy enllaçant amb vagas. el tema dels personatges, pues, començarem per al bloc del videoclip, que és això el que dèiem, de que hi ha com diferents personatges i nosaltres hem com fet com un desglosse de lo que hem vist, però veiem si ens podies explicar com un per un quin és cada personatge i què representa i quina és la seva tasca en la part visual. Perquè també m'estic adonant de com ho estàs dient ara, de que, rotllo, jo quan els vaig apuntar em vaig imaginar que eren, però sé bé que no. No, també vull dir que, o sigui, realment una cosa, la visió que jo, la meva directora i jo, millor dit, hem tingut en el moment d'expressar, no, i de crear tota aquesta situació artística,
I una altra cosa després és el que interpreti l'espectador, Clar. Clar, que no, és no. superdiferent, pot ser. Que és lícit igual també, claro, per supostíssim. És que ara parlaves de... Sí, perquè la periodista no sé què... Jo l'havia apuntat com la dominatrix. Uau! Em dona... Ui, que me cago La en la mesa. Perdó. La mesa! Quiere participar. Necesita. O sigui, la veia com un personatge com amb molta presència, com amb molta energia. I per això també l'havia llegit com d'aquesta manera, com la de la boina, no? Sí. La Guiu mirant el este. Dominatrix. Molt bé. Siguiente. Bueno, la otra, Además, la de con el les palo, cadenes, ¿no? Claro, clar, pel claro. palo també. Claro. La de les cadenes, jo l'havia vist com una versió com super hipersexualitzada. Freud estaría orgulloso de tu lectura. Però pasito por pasito, en plan, ves-nos explicant. Rotllo. Sí. La dominatrix, en veritat, és una periodista. Sí, o sigui, m'agrada que la llegeixis també, o la llegiu, millor dit, perdó, també amb Però realment això va ser el Guiu el solito, Vaig ser jo, A mi no me planteis aquí. vaig ser jo, però la Gina no em va parar. No, la tampoc. va llegir i va dir, sí, Me cunde. Sí. Vale, pues venga. adelante. Pues, o sigui, m'agrada que le veies d'aquesta forma perquè és que realment el que intentàvem buscar també és com que tingués aquesta presència, no? Perquè realment ella està donant un telediari, no? I Vale. ha de tenir aquesta presència davant de càmera, de dir estic jo aquí i estic donant les notícies i tal, no sé què. Clar, després a més veient que s'enfada perquè les Sí. notícies que estan donant no són les notícies que ella vol que es donguin com a dona trans, perquè sap perfectament que són completament puta bullshit i que vol que se donguin de veritat que és, no? I surt així en su paper. Això, el símbolo trans, això és el que volem que es dongui, no? Per això quizá també te ve que era un puntero, en verdad, no era una Vale. fusta. Pero me gusta la interpretación. Bueno, aquí cada uno. Con Les sus coses cosas. tenen diverses utilitats. Sí. Si vols donar. Sí, es cierto. Periodista de día, Dominatrix de noche. Claro, I claro. ja està. És Ok. que aquí també era per representar que el periodisme està molt precaritzat, el Claro, pluriempleo, claro. dir que sí al treball sexual. Sí, sí, sí. Que Lo que tu sí, sí. diguis, Guiu, lo que tu diguis. Es que además, claro, periodista de día, dominantes de noche, no sabemos cuándo se ha grabado. Porque ahí hay focos. Entonces, claro, os dejo. Para que España piense también. Molt bé, l'altre personatge... La de les cadenes? Sí. Tienen Fem nom. nombres. per Vale. Vale, en pues plan, díganos el tienen nom. nombre. Se llama Emily Jones, la periodista. La periodista Millie Jones. Emily Jones, así. La buenita. Es que... Li pega, Le eh? pega, Sí. ¿no? Es que además nos va esto es un dato que saco aquí en exclusiva. Exclusiva en sotataules. Meme exclusivo para sotataules. És que me vaig fixar... Sabeu la sèrie Emily in Paris? Sabia que diries És això. En plan, el fet que sigui Emily porti una boina i dic que segur que és d'Emily in Paris. Es Emily in Paris, claro. Es que vaig dir, es completamente la vibra que necesito aquí. Pues sí. I aquesta de les cadenes es diu Dark Alice. Dark Alice. Dark Alice. Sona nom de Juego de Tronos. Sí. En plan, té com Dark les Alice. vibes, saps? Como... Hija de dragones. Exacte. Claro, no madre de dragones, ¿no? Madre, hija, Madre, Espíritu hija, Santo. el Espíritu Santo. La familia del Cletus, de los Simpson. Como el meme que sabes de los Cletus de Brandine. Eres la mejor Ah, prima, sí, hermana sí. y esposa que he Sí. tenido nunca. Bueno, anyway, da igual. Sí, suena muy a Juego de Tronos. Dark pero- Alice. Dark Alice. Qui és? Què fa? Dark Alice realment és una representació de... Has dit com la sexualitat abans. M'ha quadrat també aquesta interpretació, no? Perquè realment és l'operació i l'alliberació. Yo aquí sexualizando todo. Puede ser, no lo niego. Però això, com l'alliberació, no? I el... Clar, o sigui, perquè realment ella està fermada, se sent afermada, està de més ofegant-se amb ses cadenes, literalment, perquè sóc al·lèrgica al metall, fue un rodaje un poco Uau! duro. Sí, me la juego un poco para mis rodajes. Commitment. Commitment.
A currar. No sé por qué amenaza al público. Eso. I representa una mica això, a més com en aquest deliri que hi ha en el primer estribillo, no? Sweet, sweet, sweet. Clar, ella està com apressionada, li fa ràbia, però de repente un deliri en el que surt amb un abanico, no? Com si fos una bocanada d'aire que està necessitant aquesta pobra d'Arcadis, claro. Ok. Llavors teníem apuntat també com el... Digues. Perdona, no, que no te volia interrompre. No. No, i que a més també el missatge positiu que intentem amb aquest curtmetratge musical és que d'Arcadis al final del vídeo es treu les cadenes, no? Vale, ja s'ha fet el discurs, al fin puc treure'm les cadenes que m'estaven oprimint, Clar, no? puc respirar per fi. Puc respirar, clar. Uau. Sí, exacte. Nice. Sabent No tot sé, això no. m'hauré de tornar a mirar el vídeo, Ara que Clar. tengo la info, el tornaré a mirar i diré, Si ten... es verdad, esto no lo había yo captado. Pues sí, claro. Bueno, des d'aquí us animem que si no l'heu vist el mireu, si l'heu vist, rebelleu-lo, perquè ara sabeu tots los ins and outs de... Bueno, i sabreu, perquè aún queda. Ojo, Hombre. Ojo. Entonces, tenim també como... Yo le llamo el machito, El machito. Sí. que era com la figura aquesta com més masculina, que és també el que fa el discurs. Sí. La bollera, jo la vaig interpretar com a una bollera, una PDL, pedazo de lesbiana. Una pedazo de lesbiana. A ver, sí, un poco, ¿no? No, sincerament sí és. M'encanta aquesta interpretació també. És una batx, en Sí, verdad. sí. És bastante 100%. batx. 100%, sí. Quin és? Com es diu? Es diu Dead Name. Amigo. Claro. Claro. Vale, ahora lo entiendo todo. Perquè realment, o sea, como que llamarle Joan era feo, ¿no? Como que se llame Dead Name y ya está. Sí, més sutil. Más sutil. I clar, és realment aquesta masculinitat tòxica des de la que jo m'estava criant. Clar. Clar. Vale. Però representa qualsevol masculinitat, saps? Sí. Aquesta és la gràcia, no? Que podria ser qualsevol persona que li estan traient la muñeca i dicen los hombres no lloran. I ja està. Claro. Buah, ara m'ha recordat molt el moment de quan era peque, que estàvem dinant amb la família i tal, i crec que, no sé si mi tieta o jo què sé qui, ens va regalar com uns collarets, i me'n recordo del meu cosí que el primer que va fer va ser «Oi, que xulo que collaret, me lo pongo». I és que recordo moltíssim els meus avis dient-li rotllo No. «No, en plan, no et pots posar això perquè això és de nenes, no pots anar així». I se'l va treure, en plan, se'l va haver de treure, però és que, no sé, se'm va quedar com molt i és una Clar. xorrada, però... Bueno, és Ja. que de mica en mica, així, des d'un collaret a lo que sea, pues... Claro, són totes aquestes microagressions realment, perquè són Sí. microagressions el que t'apacten després com has de ser, no?, a la societat. I 100%. com has de ser, si repeteixes després aquests bucles, al final és el trauma hereditari, no?, que tan conegut i que tant se tracta, pues, per exemple, a Boya Horseman, no?, que és el... Vale, els meus pares han fet tot aquest cicle, jo el vull trencar, però segueixo repetint depèn de quines conductes, i aquí tenim un problema. Tenim un problema social molt greu, perquè hem de parar, no? I crec que és la nostra... I dic nostra a nivell societat, a nivell que estem aquí, no? D'educar i visibilitzar mitjançant l'art que hi ha visibilitats, que hi ha realitats que són visibles, que són distintes i que són igual de lícites que qualsevol altra, no? I això és una mica també el que hem de veure, que ja això és muy de modé, ¿no? Això de, no, es que la muñeca esta no, es que el collaret aquest tampoc. No, això ja està passadíssim. Bueno, no, passadíssim. Hauria claro, d'estar passadíssim. Hauria d'estar passadíssim. Sí. Clar, és que són com una mica aquestes coses de que moltes vegades jo em sento que visquen... Bueno, estem aquí... Bueno, fent sí, mil dale. d'esto, però bueno, que em sento com que visc en una bombolla, que això també ho parlaves en el podcast de Delirant. I ho parlarem després. I que, sí, que llavors ho parlarem bé, però que important que és tindre aquests espais segurs, però Però què és un costa espai segur? adonar-te'n de que realment no tots els espais ho són. Clar. I és fotut.
Sí. Però bueno. A més, jo crec que per mi el més dolorós és quan un espai segur és... O sigui, quan un espai s'autodefineix com a segur després no ho és, no? Sí. Perquè realment no està tenint en compte com totes les realitats possibles. I això també és una cosa que em passa molt, per exemple, al 8M, no? Que moltes vegades dic no tinc ganes de sortir a la manifestació i moltes vegades, a més, després dic no tinc ganes de definir-me com a feminista, però més que res perquè no vull incloure'm a dintre d'un moviment que posa com a subjecte polític a la dona i no totes les realitats que estan realment atravessades per aquestes violències tan patriarcals com cis, com hetero, com capitalistes, saps? Com colonialistes i podríem fer tota una bombolla, no? I és una putada, perquè això, per exemple, aquesta manifestació que es fa el 8M, clar, tu dius, va, sóc una dona cis, per mi és un espai segur. Jo te dic, sóc una dona trans, per mi no és un espai segur, perquè sé que allí hi haurà TERFs que no et volen allà. Exacte, per molt que se defineixen com feministes, no són feministes, i me volen extreure i dir, no, és que no tens les mateixes vivències que jo i per tant no ets una dona de veritat, no? Clar, I però... tens que anar-te a l'espai mixta i no al no mixta. Quan justament és la gràcia, no? O sigui, al final, ja no per trans o no trans, Claro. o sigui, cadascú té unes vivències diferents i justament és el que enriqueix la lluita, el que fa que sigui com, pues, important, el que fa que sigui transversal i el que fa que sigui útil. Clar, al és final. que ha de ser interseccional, si no és per ningú. Claro, si no és per un grup que jo le llamo la ultraderecha del género perquè són aquestes dones de mitjana edat, de classe mitja alta, que són blanques, que són cis, a vegades poden ser bi o lesbianes, però com a qüestió política, a més, no? Com que polititzen molt aquesta cosa, i bis o lesbianes, però depèn de quines dones, no? Perquè si són trans ja no. Sí. Clar, no. I una altra vegada comences a fer roba, no? Clar, per això no fas un feminisme, perquè un feminisme no és només per una classe de persona, això és supremacia. 100%. I no es pot tolerar de cap de les maneres, crec. Com ha condit, el personatge de la bollera? Dades sí. Era com fugint de la masculinitat tòxica, Sí. però ara és fugint del cottagecore per ser una vaig. Exacte. Ben bé. Vale, a part d'això, també tenim la... Bueno, a veure... El següent personatge, que jo crec que és dels meus preferits, Està Ah, sí? xulíssim. que és com si aquesta mena de fada, fantasia... Què és eso? Que té unes ales Sí, com enormes. uns a cuernos més. també, no? Porta. Sí. Amazing. Que a més això va fer la meva directora a mà, tant ses sales com ses banyes. Hola, ja ves. Ostres, que xulo. I sei puta ama. de veritat. Ja ves. Oh, yes. Igual que tot el fons ho va fer l'Aisei dibuixant, jo li vaig conceptualitzar els dibuixos i ell se va posar a pintar raca, tot dibuixadet a mà. Ja ves, No, molt bé. això... I són a lo millor 5 i 5 i 7 i 7 i 5 i 5, no sé, quasi 40 metres. Uau! Uau! Sí, és una brutalitat. No, de no. verdad. Allò són hores i hores, Sí, moltes. Anyway. Sí. La fada. Sí, es diu Ninfalma. Ninfalma! Ja ves! I no sé què, en plan, què penseu d'aquest personatge com... Està ahí, en plan, siendo mágica y preciosa? O li trobeu alguna... A mi em donava les vibres com de... Com la màgia aquesta de quan ets petit, com el joc, no sé, la innocència aquesta de... La niña interior. Soy un nada i com juga, no? És un personatge que jo el vaig veure com que jugava bastant. Sí, en està aquest com sentit. bastant feliç tota l'estona, no? Com... Bueno, té el seu sentit que estigui feliç. En algun punt es cabreja, també. Sí. Sí. Nosaltres vàrem intentar, és que era molt difícil com poder representar el que volíem representar amb aquest personatge, però vàrem intentar conceptualitzar la consciència trans en un personatge. Ok. Va, buah! Cuéntame más. Vale, és que, sabeu, referència a Plats Bruts, quan al López se li apareix la seva consciència catalanista, o com, no, la consciència nacionalista o alguna cosa així, es diu que és com ell mateix, però vestit amb com tot l'atuendo català, dient-li López, no pots anar a Madrid, no sé què, tu ets català! Les espardenyes. Sí, llavors el dir com la consciència, és que m'imagina't això com una versió de tu mateixa trans dient
Chica, amiga, date cuenta. Date cuenta, pavila. Una versió trans i fantasia de lo que vindria a ser la consciència nacionalista del López. Aquesta és la relació que acabo de fer jo. Uau. És López trans. Abro hilo. Abro hilo. Literalment la Lupe, vull dir, la Sí, clar, la iaia iaia es pensa que és una dona, és veritat. Sí. En comptes de dir-li Oh, wow. López, li diu Lupe. És que quina bona sèrie Plats Bruts, de veritat. Que guai. Consciència trans. Conciencia trans, sí. No, perdón, me he quedado... Es que mi socio. No. Però bueno, no, això, consciència trans, sí. És que no sabíem realment com representar la consciència trans i van tirar com per aquesta versió... A mi hi ha una entrevista a Dior que m'agrada molt, no? Que diu que l'ara ha de ser una mescla entre el futur i la distopia de la... com es diu? Bueno, de tot el tema artificial, no? I això com a futur, no? Tot el tema mecànic i de més, tot el tema fantasia, amb la mescla de lo natural, no? I vàrem tenir una reminiscència platònica d'aquesta entrevista i vàrem definir que la consciència trans havia de ser una qüestió temporal, no? Que va com amb això blanc, amb el vestit amb unes llums molt d'aixonsis, no? Amb uns colors molt brillants, no? Però també pues, és una fada, no? I van les seves ales i les seves banyes, no? És com un ser mitològic que no coneix el temps, crec, realment, perquè simplement existeix i ha existit i existirà sempre, que això és una altra cosa, no? Que ve del discurs, perquè al final en el discurs està cada una de les realitats estan posades, també. Y claro, que esta parte del discurso, ¿no? Que hemos existido y existiremos siempre, pero siempre se nos ha tratado como si fuésemos parte de la peste negra, no? Clar, realment el que fa aquest personatge, com nos ho vam imaginar, va ser com una mica com pivote, no? De com se senten els altres personatges. Per exemple, li treuen la muñeca, no? A Dead Name, i surt ella així, com dient... Està trista realment perquè no cunde per res, no? L'altre que s'intenta tapar tot el rato amb la Camilla, que no sé què, que fa la Camilla i la tira, no m'agrada per res això. Just abans de que succeeixi, a més, ara quan ho torneu a veure ho veureu superclar. Quan està a punt de succeir el discurs, quan està tot a punt de petar, la consciència trans mira a càmera i fa així. I somriu. Perquè sap, ella sap que me pica la nariz y eso significa movida. Y es una mica aquesta la idea de que el personaje de Ninfalma. Wow. Sí, wow. Eso, ay, ¿quién hacía eso? El riu. No ho sé. Jo ho dic bastant, però perquè crec que tinc algun col·lega que ho fa i ara no sé qui és. És el Shy Guy del Super Mario. Sí, és el Shy Guy del Super Mario. Sí que fa un soroll així, és veritat? Doncs mira, ja està. Referentes. Shy Guy. Tengo mis momentos. La mesa! Prou ja. No, ja està, em volia Esto es recol·locar. agresión, ¿eh? Perdó. Entonces, me invitan No es a un su spicy casa. hueso, ¿eh? Me invita a su casa y se la desmonto. És que no. Crec que hi ha un altre... Bueno, no sé si serien un o dos personatges, però que un és que vas com amb una mena de vestit pintat, amb que hi ha com insults i tal, o... Sí, bueno, no vaig acabar de veure com què hi havia, però sí que hi havia com tot de paraules. Me'n recordo que hi havia com unes fletxes aquí. Sí. Aquest el vaig pintar jo. I vaig voldre que també el vestit impliqués una mica que ella és trans, no? En plan com... Però tota la realitat transfemenina, perquè, per exemple, les mimes té dos ulls. En plan com... Sí, com que lo que te miren. Exacte. Però després vas més a baix, no? Per exemple, a la part aquesta... Sí, la part genital. A la part genital et trobes unes fletxes que estan com pues, apuntant cap a un plàtano, no? Vale, sí, com, sí. no, mira això, no? I després aquí enmig tens Fata Strani, no? Com tots els insults que hi ha cap a aquesta corporalitat dissident i tal. Clar, o sigui, és que jo recordo de veure'l i de bones a primeres com que
passes per sobre, però quan te'l mires realment és com un... Vale. Que en aquest vestit hi ha coses, hay cositas. Aquí nos paramos sí, y nos lo cositas. miramos porque hay cosas, hay cosas. I al final que llavors, o sigui, com s'acaba tot el short music film, Som music film. Mhm. Uau! i surts com tu, amb roba interior així com superbàsica, onejant la bandera trans. Sí. Jo crec que, bueno, al final el que dic, que tots els personatges són jo i totes podem ser-ho al final, no? I igualment aquest personatge és el mateix. Sí, el que passa és que ella està constantment intentant, pues, és com molt amorosa, no? Està intentant trobar l'amor constantment, intenta contactar, no pot, merda, què faig, m'han deixat plantada, no sé, això, l'altre, i diu, hòstia, raca, serà per això, no? Mira tots els colors, no? I ella agafa una camisa blanca, blanca pura, que així es diu personatge blanca pura, anda. Qué cosas. I s'intenta tapar els colors constantment per dir no puc sortir a la societat d'aquesta manera perquè sé que m'ajutjaran i no puc intentar tenir aquestes relacions sexoafectives d'aquesta manera perquè sé que em jutjaran, no? I torno al discurs que no hay forma de que nos amen o nos deseen si que sea desde la lástima o desde el fetichismo, no? I ella, just abans del discurs, justament se tapa com dient merda que surt, merda que surt. I ja després del discurs se sent prou alliberada que diu és que no sóc ni això que amb el que estic intentant tapar tots els meus colors i ni siquiera sóc els meus colors, sóc jo. I aquí ja és quan surt completament amb aquest semidesnudo ondejant la bandera trans dient és que l'essència de qui sóc jo, ja està. Clar, no tot el que m'han posat a sobre, tot el que m'han dit que haig de ser. Ni l'expectativa cis ni l'expectativa trans, no? 100%. Sí, sí. Molt bé, ostres, potente. els personatges tenen tela, eh? Sí, han de sí, en Sí, veritat. sí. Uau. Doncs, vols parlar una mica del tema música? No quiero. No? Vale, si no, no parlem. Sí. La verdad, No, dic, hi ha moltes coses. en verdad no. Sí. No. Bueno. Guiu, sí, tu pregunta, dale. Jo volia preguntar per quins són els seus referents a nivell musical, o sigui, en què t'inspires per fer Sweet Little Angels, en aquest sentit? Uau. Moltes coses, crec, perquè el que intentàvem també trencar era... No trencar exactament, perquè sempre he volgut com que durant tot l'EP, perquè tot això és part d'un projecte, igual que Ugly Crying, és part d'un projecte que és un àlbum que vaig fent jo chino chano, perquè la autoproducció no da pa más. Es lo que tiene. Discográfica sola. Nevado. Referencias a Shin-chan 10.000, ¿vale? Sí. Però que al final és tot part d'un projecte i com a part d'un projecte tot, jo sempre he volgut que hi hagi una estètica constantment Alma Pereira, no? En aquest sentit, com una estratègia quizá més purament de màrqueting i també inspirant-me una mica en Gorillaz, perquè a mi una cosa que me flipa de Gorillaz del grup és que dona igual que te facin una fantasia cyberpunk no sé qué, que te hacen el punk gótico, que lo mismo te hacen una puta habanera y tú sabes que es Gorillaz. Sí. Pero hay algo allí que dius, Com l'essència aquesta. Pues és Gorillaz. Sí, pues és Gorillaz, saps? I vaig voldre, quizá, intentar pues, agafar aquest tipus de vocalitats que vaig fer per Ugly Crying, no? Però intentar canviar el gènere, perquè al final, si jo vaig a fer tot un àlbum respecte al gènere, m'agradaria jugar amb els gèneres musicals i que cada música tingués un gènere distint, no? Quizá la primera va ser un pop més indie, quizá la segona és un pop electrònic, que aquesta és Little Angels, la següent, qui sap? M'està recordant a Alborotó, que en el seu capítol va dir ni en el género mío ni en el género musical me quiero etiquetar en ninguno. És que tal qual, És lei. Sí. Buah. I així és una mica com surt, no? Inspirant-me també, perdona que t'he tallat. No.
inspirant-me, pues, quizá, pues, perquè jo deia divismo, tal, no? Lady Gaga... Sí que té un algo... Pero un Lady algo, Gaga ¿no? siempre presente. Sí. Per favor, exacte, però no és de Lady Gaga, da igual. M'ha fet tota la cabeza a mi solíssima. Bueno, da igual, que sí, una mica pues, agafant això, també li vaig dir a la Laura, li deia, perquè a més aquesta cançó vull intentant produir-la des de fa 5 anys. Ostres. Du molt de temps aquesta cançó sobre la marxa, no? Jo li deia a la Laura, no, anem a agafar música electrònica tal com samples, no? que trobem per aquí i per allí, com per entendre el concepte del drop, perquè era per mi un dels moments claus, no? El sweet, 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 Sí, sweet, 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 sweet. Pues sí, i al final pues, una mica de tot va ser pues, una mica més mullar-nos d'aquesta essència. I probablement serà el mateix per el següent, ja serà pues eso, beatbox, heavy metal, jazz o lo que me salga del papos. Pues ya veurem. Ja se verà, ja se verà. Amb ganes d'escoltar-ho també. Deja en los comentarios de qué género quieres que sea la siguiente canción de Alba Pereira. Ella Potser rápida para el descobreixes marketing. cosas nuevas. Claro, També, géneros sí. nuevos. Això és guai també, no? Sí. Com a, des del punt de producció, des del punt de cantant, inclús des del punt de l'actuació és superxulo, en plan agafar i dir uau... Avui estic fent una cosa i el dia següent estic fent una altra. Sí, això a mi m'estimula molt, mentalment m'encanta. Podrà que se m'amogui així... Clar, dius que portaves 5 anys intentant produir la cançó. I com, o sigui, com ha sigut aquest procés? En plan, tu vas tenir la idea, vas començar a fer-ho, però per què 5... En plan, perquè no trobaves algú que... No, o sigui, com ha sigut? És que, aviam, clar, això passa primerament perquè el meu TFG és el... Pareu de dir-vos cosetes, Està guiu dient i coses del tarro. tarro. Per favor. Ja està. ¿Me estás escuchando? Sí, Si no me voy, ¿vale? Però si és tu casa! Sota taules tienen nueva sede. Nos quedamos con el piso de Alma. Amb el TTFDG. Sí, això, que el meu TFG va ser justament presentar aquestes cançons com a modo d'àlbum perquè jo el que volia era... Ho vas dir. Se lo dije. És que vaig Ah, veure sí? Ugly Crying i vaig dir, això té una vibra de... Per lo com tan produït que estava, com que vaig veure que estava com tot molt pensat, dic, és que això té una pinta de ser un treball que flipes. I perquè a més té moltes referències a Melanie Martínez. Sí, O sea, gracias. pero todo, Mira. es que todo, des de lo visual, des de la música, com sona, o sigui, els sons que fa servir, la lletra, és que todo, Sí. todo. I Puc dir una cosa, digues. m'acabes de fer molt feliç perquè a la meva anterior feina se varen escoltar la cançó i tal i em varen començar a dir Lana del Rey perquè deien que s'assemblava molt a Lana del Rey i jo. No. No, és Melanie Martínez. És que ja el primer plano, tot rosa, jo ja vaig dir, Melanie Martínez. Melanie Martínez. 2 más 2. I em va recordar molt a Pity Party. Pity Party. Com el concepte de- It's de- my o si- party and I cry and I want Sí, to. o sigui, no tant a nivell sonor, sinó a nivell de concepte de te invito a mi fiesta, no viene nadie, me ja. quedo sola, lloro, vaya mierda. De fet, el theme track és de Melanie Martínez també, com la idea en la que m'haig inspirar per fer després la música és de Melanie Martínez, la de... Riding down... Ai, ara no la... Segur, segur Wheels, que- crec que es diu. Sí, sí. Now for everything you do, and you come back and down, Sí, uau. I com, també el tema que parlaves, com rotllo... Que jo vaig llegir com molt rotllo de depressió, no? En plan, pues, sentir-te solo i tal, i que també tenia com molta part d'activisme sobre això, jo Claro. crec. Sí, és que a més aquesta és una altra cosa de la que vull parlar dintre de l'àlbum i és que no vull que sigui només com realitat trans en si, sinó que vull que parli d'interseccionalitats, no? Per exemple, en aquest, en Sully i Lenyes, estem parlant més bé d'un tema social, de l'essència del gènere, de com se conforma lo masculí
i per què se conforma així. Però, per exemple, que també és un tema que intersecciona en la realitat transfemenina perquè pues, nos passa, ¿no? Després pues, totes aquestes coses. I, de fet, en un punt se podria considerar la més interseccional, jo crec que de tot l'àlbum, aquesta. Però després tenim Ugly Crying, que el que parla és de salut mental i persones trans, i com tenim tot aquest bagatge a les persones trans, i tota aquesta preponderància està patint algun trastorn de salut mental, justament perquè venim amb tota aquesta motxilla, no? I amb aquests nens petits, que jaja, no sé què, no? Que ens fan al final dir, hòstia, no sé en què recolzar-me perquè al final estic aquí y con quién me voy, pues con mi depresión, a tomar el té, a que me peguen. A tomar el té. I aquestes cosetes. Crec que realment si tingués que definir, definiria que tracta més sobre un estrès posttraumàtic, però just conjuntament amb el símptoma de la depressió de l'estrès posttraumàtic. És que hi havia com una frase que deia, rotllo, com la depressió rotllo, no és una tonteria, és una malaltia, saps? Sí. Que en sigueu conscients. Sí, exacte. Em vaig quedar molt com... Clar, i una de les preguntes que tenia era que si Ugly Crying y Sweet Little Angels estaven connectades d'alguna manera. Ara entiendo que evidentemente la resposta és sí, i que tot ve del mateix projecte i que formen part com del mateix... Sí, però és que a mi m'agrada també molt aquesta pregunta. A veure... Perquè és que dins de que estiguin connectades per tot el tema de l'àlbum i per tot el tema de Xonsis, també, y esto es una movida que yo voy a sacar aquí en Sotataules també... També, perquè Espanya piense. Perquè Espanya piense. És que també, realment, el que jo vull fer i el que m'agradaria fer és que hi hagi una interconnexió també, com poder generar tot un món, Alma Pereira, i poder contar una història després veient tots els videoclips, no? Com poder treure una seqüència. Per part personal, perquè al final Ugly Crying se va enregistrar finals de 2020, al desembre de 2020, principis, i jo estic molt canviada com estic ara mateix, per exemple, no? Ja són anys d'hormones. I el cabell, també. Sí. Això per una banda. Després, per una altra banda, tota l'evolució artística, no? Que jo pugui tenir com a cantant, actriu, tal. I després, a part, tota la connexió que hagi musicalment i de missatge, i a part, tota la connexió que pugui haver-hi dintre d'aquest món, i això ja també ho vaig plantejar al principi des de Ugly Crying, perquè si vos fixeu, i d'haver Ugly Crying, si vos fixeu, a la festa de cumpleaños, a la festa d'aniversari, a la festa de cumpleaños, a la fiesta de aniversari. Mix. Brutal. Coses de ser bilingüe. Remix. That's a remix. Pues ja surt la tarta que posa 16 anys. I tu dius, uau, perquè està complint 16 anys, no? Jo vull que aquestes coses tinguin sentit a la llarga, no? Perquè hi hagi tota aquesta interconnexió. Que emocionant, en veritat, en plan... De veure com continuarà això, les altres coses que aniràs fent i anar veient a poc l'evolució i la connexió que tindrà tot això, té pinta que quedarà una cosa final xula. Jo espero que sí, i me n'alegro molt de que ho veieu així. Molt guai. I així una altra pregunta que ens va sortir quan et vam escoltar, o sigui, tu ets d'Eivissa, parles català, parles castellà, però cantes en anglès. Per què l'anglès? Perquè, clar, aquesta és una altra moguda, no? Realment el que jo m'vaig plantejar en el TFG no és només la creació d'un àlbum transfeminista, sinó com una música transfeminista se pot colar a un missatge mainstream. Vale. ¿Sabes? O sigui, ¿qué vende más? Canciones en inglés. Pues ja està. Chimpum, no, ja està, no, és així de clar. Sí que m'agradaria fer una en eivissenc, m'agradaria fer una en castellà. Bueno, muchas noticias, ¿no? En Sotataules, qué coseta. Haremos aquí un panel de noticias. Els anem pineando. Telenoticias. Qué dominatrix eso, ¿no? Ara no podré veure les notícies normals, tio. Veuré la reportera de la tele i pensaré, serà dominatrix per la nit? Maybe, potser sí. Maybe. La podré contratar.
No. No, porque no tengo pasta. Wow. Bueno, anyways. Anyway, Que això, que l'inglés vende más, punto. Sí, para que llegue más lejos, Sí. ¿no suposo també? Sí, és que és aquesta la cosa, no? Que a mi em faria il·lusió que una cançó com Sweet Little Angels, que és superanimada, que és superelectrònica i que sincerament és superdisco, pues poder agafar y que se escuchen las discotecas de aquí, de Canadá y de Holanda y de totes les discoteques del món i que de repente hi ha un parón de la gent ballant i dir oh, vale, què ha passat, no? En plan, què estic escoltant jo ara mateix? Perquè és molt bailable. Sí. I a mi també m'agrada molt d'aquestes contradiccions musicals i de discurs m'agraden molt. Estic ballant algo superchulo, té un munt de marxa, sweet, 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 y después tú commit suicide y dices, ¿qué? Perdón, ¿cómo? Claro, y a mi m'agrada que tingui aquestes dos puntes, no? Aquests dos fils, que pugui ser per una banda algo que tu puguis ballar perfectament a una discoteca de qualsevol país del món i Però que que per alhora una et altra pugui fer banda, reflexionar. No? claro, que si, justament si estem parlant de masculinitats tòxiques, no? Que se pugui escoltar a una discoteca i los machirulos de turno digan ojo, cuidado, porque aquí está pasando algo, ¿sabes? Clar, com l'intent de despertar també consciències. Claro. Exacte. Que al final tota la qüestió trans és una qüestió d'ocupar espais. Sí, O sigui, 100%. és d'ocupar espais i d'ocupar espais que la gent vegi, pues, el que dic sempre, que són persones igual a qualsevol altra persona. Total. És que sí. I que mereixem empatia, mereixem carinyo, mereixem amor, tota aquesta cosa. Molt bé. Molt bé. Crec que hem parlat ja de gairebé tot Sí, el que és volíem que parlar. M'estava Uau. mirant ara el guió i com que a més també hem anat com set tirant per fluid. vies Sí. superdiferents, hem anat confluint per molts llocs, jo ja no sé què falta, què no És falta. que, almenys, jo crec que ja ho tenim, la veritat, eh? Sí. Ah, uau. Sí, Ah, sí. bueno, no, sí. no? Bueno, n'has parlat una mica. No sé si pots parlar-ne més, però teníem la pregunta aquesta de... O sigui, l'univers alma se está expandiendo, se vienen cosas, rotllo, hi ha alguna cosa que ja et tinguis clar, rotllo, això sortirà no sé quan, però vull que surti això, vull que surti l'altre, o encara està en l'aire. No, sí, o sigui, jo tinc clares les cançons perquè ja les tinc definides justament pel TFM. Lo que pasa es como es el secreto de Demeter, ¿no? En plan, son los secretos de Demeter que Puedes me seguir llevaré a la siendo tumba. secretos, si no, M'estan trucant, però bueno, no passa res. Si es importante, llamarán otra vez. Si no Da et truquen, igual. segur que és spam. Oh, wow. Tristesa. Bueno, da igual. Què se li farà? Anyway, això, que... Que ja ho tens com planificat. Sí, quin ja és? tinc planificat tot això. Podreu-vos dir alguna abans? Sí, puc dir-vos alguna abans. Otra exclusiva de sota taules. Que ens esperem, podem, Bueno, ballarem, plorarem, Jo crec que tot. todo. No, com a Sweet Little Angels. Jo crec que una bona obra és aquella en la que te rius i plores a la vegada, no? I crec 100%. que és lo guai. Què podeu esperar? Aquesta és molt social, la veritat. Crec que m'agradaria tornar amb quizá alguna més personal, com per exemple Set Ugly Crying. Tinc pensat alguna cosa al respecte del meu pare, Vale. i és algo que també m'agradaria tractar dins del món d'Alma Pereira. Quizás se vendran cosetes en algun punt de la història. Sí, ho sabem, el temps és difós. Genial, genial, doncs aquí estarem per escoltar-les. Doncs jo crec que amb això ja anirem tancant. Alma, on et podem trobar? Bueno, em podeu trobar aquí, hola. No, En mi casa. Si voleu venir a casa de l'Alma, no vengáis tantos a mi casa, por favor. de un en un, no? Pues em podeu trobar a l'Instagram com Com? Alma Pereira en sí, si poseu Alma Espacio Pereira ja surto, ¿no? Pero el nick Perfecto. es miss_unicorn_boys, que es un nickname que me tengo que cambiar porque la verdad es que es muy bonito, pero es un poco complicado para irlo diciendo pues en entrevistas y cosas por el estilo. Alma Pereira Official en YouTube, Alma Pereira en Twitter, Alma Pereira en Threads, que ahora está Threads, existe Threads. Existe Threads, una movida. Alma Pereira. Y el Spotify también, Alma Pereira. En Spotify también Alma Pereira. Alma Pereira. Alma Pereira everywhere. Alma Pereira Everywhere.
Ocupando espacios. Look for her. Pues Molt bé. comencem a tancar ja això. Moltes gràcies per haver-nos acollit a casa teva, per haver-nos portat l'esmorzar, per haver-nos donat aquesta estoneta de cosites que pensar, que no han sigut poques tampoc. I doncs això, us recordem com sempre, nosaltres som Sota Taules, ens podeu trobar a YouTube, a Spotify, a Instagram, a Twitter, tot i que no el fem servir, A a TikTok. Oh, wow. Tenim un SEO perfecte, Sota Taules, everywhere. Sota Taules everywhere. No os podéis perder. No Ocupant os podéis espais. perder. No us podeu perdir. Això, com sempre, cada 2 setmanes ens trobeu a Spotify i a YouTube i les setmanes que no hi ha podcast ens teniu a Patreon. Tenim un Patreon xulíssim que ara ens posarem a gravar el capítolillo extra que jo crec que us agradarà molt, que parlarem sobre el tema d'espais segurs. I doncs això, si us agrada doneu-li like, poseu-li les 5 estrelles a l'Spotify, compartiu-lo amb els vostres amics, amigues i ens veiem aviat. Onze petoners, Ciao, ciao! petoners de maduixa.